Me digo en Vicente Vivó, y bueno, así, president de la festa del Cristo de Nazaret, de la Comissió de Festes. Tu eres el primer president després de que va faltar... Sí. Sols n'hi hagué uno, que va ser Vicente, estigué 60 anys. 60 anys, sí. I després, pues, ja, la festa m'encomana a mi el reto de seguir de president. Les festes fan els barris o les fan els pobles, fan les ciutats. És l'aglutinant, no? Sí. Les festes són, com diem nosaltres en el Consejo Pastoral, són la religiositat popular, que també és molt important avui en dia en les parròquies. La religiositat popular fa molt. Sí. A més, festes així, els barris... Hi ha vincles, no? No hi hauria... Cada un estaries a casa, ja hauria... Sí, no? El moment de reunir-se. Les festes aglutinen a la gent. Vull dir, al final, la rutina de tots els dies és molt bonica, el mercadet, el baret i tal, però quan arriba la festa la gent és com que el barri canvia, dona altre color. Ja encara que fiques les banderes en el carrer, ja la gent diu, estem en festes. Estem en festes. Sí. Però responsabilitat, perquè sou la festa gran, realment, no? Sí, bueno, ara la veritat que les dues festes són boniques. El Cristo pues, és la patronal i se va en setembre i pues, ara n'hi ha molta gent, molta joventut, que és important, molta joventut, que és el futur, i ara estem agarrant també un grup de xiquets que són fills d'esclavaris, que és per lo que se forma la festa de Sant Roc. La festa de Sant Roc són els xiquets d'esclavaris. I pues eso, és la cantera. I d'ahí fem cantera perquè pugen i la festa no se perda. I està funcionant. Sí. La veritat que jo soc partidari sempre de lo que funciona no se canvia. Ara, quan hi ha fallos, diversos fallos, n'hi ha que canviar. Però si això 60 anys s'ha bé, n'hi ha que seguir. Sí. Ens pots contar la festa, nosaltres ja ho sabem, però en fi, la festa, què feu, què consisteix? Pues mira, la veritat que durant 60 anys han hagut canvis, però el que és la festa se manté. O sigui, la tradició i la fe i la devoció al Cristo se manté. Jo, per exemple, que portes de que era xiquet en la festa, perquè jo vaig néixer el 30 d'agost i la meva primera presentació va ser el 7 de setembre. Mare meva! O sigui, que jo vaig eixir molt xicotet ja a la festa. Pues sobretot és rondant al Cristo, a la imatge del Cristo, és el que se fa a la festa. Vull dir, fem 3 dies de discomòbils, fem berenars tota la setmana, dinars tota la setmana, sopars tota la setmana de festes, o més d'una setmana, però el més important és la fe i la devoció que se li té a aquesta imatge, que és el centre. A raïs d'ahir anem a fer de tot, però això és el centre. Que fem esquinaris tots els dies, dia un retorn, que això me marca molt, que dia, en esta festa igual se va a misa que se sopa. I així és, cada dia que n'hi ha un quinari n'hi ha un sopar. Així que n'hi ha que estar preparat per la taula i per la missa. I sobretot pues, el dia del Cristo, que ronda sempre el dia 14. Enguany, per exemple, la festa és el dia 14, que és el dia seu. El dia 14 és el dia de la salutació de Santa Creu i és el dia seu, i enguany cau aixina. El diumenge ixe, passant el 14 o el 14, se fa la processó i la missa major, que és el dia gran, el dia més solemne. Que mira, això una volta Vicente me diria, pots canviar tot. Diu que tot puguen haver fallos, però el dia del Cristo té que ser solemne. Ahí no poden haver fallos. I això és una cosa que tinc que mantindre en la solemnitat. El dia del Cristo, diu, una discomòbil pot ser aixina, però el dia del Cristo té que ser solemne. De tota manera, vosaltres, la festa és la festa, però teniu activitat tot l'any. Sí. Si té alguna cosa característica a la festa és que nosaltres celebrem, per exemple, res més passa la festa, ja fent la primera convivència, que encara se manté, és a casa del president. Enguany és Vicente, que té una caseta, i sempre el president sempre fa allí, pues, se manté, la família ho manté i seguim anant. És en octubre. En desembre, pues, estem en la parròquia, en l'Adviento i tot, i fem en novembre el dia de Cristo Rei, que és la segona solemnitat que se fa després de la festa. Entonces fem una gala de playback, fem un sopar, després fem una paelleta i en seguida a celebrar la Setmana Santa en la parròquia i traguem el Cristo per segona volta a l'any, que és en abril.
i després enseguida ve la Creu de Mayo, que també som dels primers que fem la Creu de Mayo de tota la vida. Claro, claro. Des que se funda el concurs, la festa de la Creu de Mayo la fa el Cristo. Vicente era florista. Exactament. I ell va desenvolupar. Exactament. Tot el poble ajuda, en numerets i en tot. I la veritat és que quan el Cristo és, la comissió és al poble a dir anem a fer això, la gent correspon i respon. I això és el que fa. Quan la gent respon, te fa treballar. Te fa dir, tenim que fer-ho, tenim que seguir fent-ho. I després, setembre. O sigui, que estem tot l'any i tots els divendres sopars. Ahí anava jo, que hi ha un vincle ahí popular. Jo a la meva dona li dic, de dilluns a dijous en casa, divendres pel Cristo i dissabte i diumenge per tu. Però el divendres sí que és una cosa que així se manté i se seguint a Seauri i cada un té el seu sopar i la beguda i així estem un ratet. Sí. Vicente mos dia que el tema de les flors de maig, que era una cosa que feia ell com a professional, però al final mos dia, allà me diuen, no, tu ahí mos apanyem vosaltres. Teniu un equip, a banda de que això és algo molt popular i és tot el poble, teniu un equip de gent treballant potent. Sí. La veritat que jo, com a president que porta ara un any i poquet, i sempre quan he estat en la festa, la gent de dins de la festa, que som 90 majors i xiquets. Els xiquets hi ha uns 20 i pico. Tots anem a una. O sigui, quan se convoca, senyors, que tenim que fer la Creu de Mayo, té que ser una comissió treballadora i són 4 o 5 que són els que fan tot, els que se dediquen, però a l'hora de treballar, acudir a la festa. Acudir a la festa i què fem? Se fiquem a disposició, què fem? I se fa això. Enguany hem tret el primer premi també. Ja portem 2 anys en el primer premi. Mare meva. I molt bé. Bueno, sempre Nazaret ha sigut una referència. En Flor i en Creu de Mayo sempre. Des de fa molt, sí. Sí. Vosaltres elegiu clavaris, imagine? Cada any. Com se fa això? Com se fa? La gent Pues mira, voluntària o... sí, en Cristo Rei, que és novembre, perquè la gent li doni temps a fer-se estratges o a preparar-se, quan s'acaba la processó, s'obri el procés de candidatures. S'acaba la festa, s'acaba l'exercici y se diu, señores, abierto el ejercicio, se convoca a quien quiera tal. Y la semana de antes de Cristo Rey, pues les candidatures que n'hi ha, sols el president i la secretària és la que ho saben. I n'hi ha varios, com ho fem, aixina. De normal sol ser sempre per veterania, però després n'hi ha altres coses, per l'edat, a vegades, per exemple, per elegir reina de les festes, tenim una edat. A partir dels 30 anys ja passes a clavariesa. Entonces, igual si n'hi ha una reina que està per passar i si ja no és 6 anys, pues igual se li permetís a la veterana dir-li, tu tens més anys per fer. I la clavariesa major pues, sempre és per veterania. No per major, per veterania. Sí. Perquè una persona major se pot apuntar, però una veterana igual porta 10 anys en la festa i té 40 anys. I a vegades no es persiga la més major. Que si algo té la festa és que aglutina totes les edats. Totes les edats. Vull dir, així no n'hi ha gent que diuen no, la joventut, no és que per ser clavarissa tens que ser... No. Així tenim una clavarissa que té 82 anys. Ostres! La tia Manolita. 82 anys. I ella fa els putxeros, fa de tot. Fa tot el que n'hi ha. I ella està contenta així i tenim un bebè que acaba de néixer. Que ja està en Sant Roc. La festa se partís, no se partís, sinó que és una, però té 2 anys. Sant Roc, que és el xicotet, que és el sant d'ells, que ells tenen la seva festeta en setembre i conforme acaba Sant Roc, es comença el Cristo. Entonces, els clavaris de Sant Roc són aquests xiquets. I la reina de les festes, la joventut i la clavarissa major representen el Cristo. Però tot és una festa. Tot. I com elegiu la reina també? La reina igual. Se presenten, hi ha candidatures y entonces el día de Cristo Rey, quan se fa la gala de playback, en el descans, el president i la clavarissa major i la secretària ja ho saben i ja han dit, pues esta. Se trau el sobre i s'anomena qui són. S'anomena quan és la primera dels xiquets, després la reina i després l'últim la clavessa major. I ja se preparen tot l'any fins a setembre, que és la presentació. I en la presentació ja se presenten oficialment. I acaba el reinat, és que són.
Sí, sí, sí. I això és una cosa que t'estic parlant, que no és que m'ho he inventat jo, sinó que això és de sempre. Vull dir, són coses que és així, que han hagut anys que no han hagut, han tingut que repetir, perquè a vegades no ve bé, a vegades no tots estan d'acord, o no poden, que també. A vegades n'hi ha que anar a traure alguna. No n'hi ha, però enguany té que haver. Doncs anem a traure aquesta qualsevol. I anem i la traiem. Això Vicente ho feia molt bé. Ho feia molt bé, home. Sí, això sí, ell tenia per això. Sí, sí, sí. Però no solem repetir, no solem repetir. Este barri és peculiar, per una banda és com un poblet, no és molt gran, funciona, jo crec que és còmode també per a organitzar coses. També és intercultural, hi ha molta gent, els puestos, ara teniu ahí el barri nou, no? Les Moreres, jo no sé si hi ha gent, si sou sempre pocs mateixos o si hi ha filtracions des de Moreres o des de... No, de moment en la festa no. De moment en la festa no estem... Sí que en la parròquia sí que estem mirant. En la parròquia sí, perquè jo crec que al final la fe és gran i és àmplia. I ahí n'hi ha gent que necessita una parròquia i no tenen parròquia. Tenen bars, però parròquies. Entonces jo crec que busquen. Està a la Punta i està a Nazaret. Nazaret avui en dia està més viva, la parròquia és sobre el fin de setmana i entonces jo crec que venen així. Però la festa com tal encara no. Perquè jo crec que primer topeten una parròquia i veuen els grups que n'hi ha. Veuen que n'hi ha un grup de Càrites, un grup de la Mare de Déu, un grup de Cristo, un grup... I jo crec que la gent ja va elegint-se. Per exemple, en Escaus sí que la gent, els xiquets necessiten més activitat i sí que busquen grups de... Però igual la gent major és més còmoda. Perquè avui en dia, per desgràcia, el tema de les claveries costa. És més fàcil una falla. És el més popular, el més tal, fallero, fallero. Però la claveria és més difícil d'entendre. Deu de ser més de fe, més de... Que no és que tot el món tinga una fe tal, però un mínim n'hi ha, tu tens que creure en algo per apuntar-te a un puesto. I a banda, doncs això, quan ja també... El bo que té un grup, nosaltres diguem xicotet, de 90 persones, és que som una família. I té una cosa bona i una mala. La bona és que treballem com una família. Vull dir, tots anem a una, és fàcil, en 90 encara és fàcil de medio manejar, però també és més difícil d'entrar. Vull dir, la gent veu com... A vegades, quan la gent entra, que sí que entren nous, ens diuen, és que ahí sois un grupo. Dic, sí, però el grupo tiene que crecer. Saps? No és igual com en les falles que n'hi ha més varietat de grups i la gent diu, pues bueno, aquí, aquí o aquí. Així és un grup i és com que m'acceptaran, saps? Però bueno, ja t'he dit que sí, això és un grup molt familiar. És que a vegades quan jo parlo en les reunions pareix que estic parlant de ma casa. És una festa que ningú t'està dient no fiquem problemes, no fiquem problemes a l'hora de fer alguna cosa. Al revés, n'hi ha que anar i n'hi ha que anar. I la gent va. I això, Vicente, jo crec que ho estarà molt bé, en la festa. El dir, la figura d'un president, així, de moment, se respeta prou. Així com a Vicente se el respeta molt, de moment a mi la festa m'està respetant prou. I jo content, Segur. Després està l'altra festa, bueno, no és cosa vostra, òbviament, però la Mare de Déu. La Mare de Déu. Que està un poc més... Bueno, treballa també bé, vull dir, treballa bé. Són més poquetes, més majors, sí, però també fan a mesura del que poden el triduo, li fan un triduo, li fan la processó molt bonica també, una missa major, i al final quan hi ha joventut n'hi ha més ganes de fer coses, n'hi ha més ganes de treballar, i quan eres més major tens que amoldar-te a lo que pots. I el que poden ho fan bé. I ja està. Bueno, tornem. No passa res, no passa res. N'hi ha, vull dir que no n'hi ha competència ni res. Al revés, nosaltres a tot el que podem ajudem. I ahí estarem, a lo que puguen i a lo que ens diguen, ahí estarem. De fet, molts clavaris nostres han tret a la Mare de Déu, que han sigut en maio, han fet la processó, s'ha tret i hem fet un altar molt bonic així i hem apoyat en les paelles en el concurs duent els clavaris, el que faci falta i estem. L'economia d'una festa com esta és l'economia com era tradicionalment. Igual. No és que us subvencioni algú... No. I més te vaig a dir,
Ara no ens fiquem molts problemes. Però a vegades, quan canvia el govern, encara fiquen traves. Vull dir, al final, jo soc dels que pense ningú te dona res. I aquesta festa justament ens subvencionem de les quotes. Vull dir, no demanem ni una subvenció. Que igual se podia demanar, però justament estava parlant jo amb Maite, que a la Diputació sí que t'oferís alguna cosa. Però jo tinc una secretària que no li agraden les subvencions. Diu, tot el que sigui que tornar no val. Vull dir, en el que n'hi ha se fa. Se treballa molt, això sí. Molta loteria, la gent paga totes les setmanes les quotes, s'hauria els dilluns per pagar, la gent paga, i en el que n'hi ha se fa el pressupost. També ajuden molt els negocis a l'hora del barri, vas en el llibret, que heu vist en el llibret per ahir que van els negocis, ahí van apuntant un poquet, se trau un poquet ahí, després fem una rifeta, fem unes pulseretes del Cristo, fem algun imant, i en això se va subvencionant. Però el que és l'economia forta la duen els clavaris, la quota. La quota i la gent que ven loteria, perquè nosaltres tenim una quota que és més còmoda, que és la de no ven res en l'any i pague, i després tenim la quota de loteria. Tu vens loteria no pagues res, perquè aquest benefici l'estàs traient de la loteria. Entonces, la gent que pot, i també el tindre la loteria és algú que no pot pagar i pot vendre, doncs jo vull ser de la festa però no tinc. Doncs vens loteria, te passeges per el poble, la vens loteria i pots ser. No és que a mi no és que m'agradi molt la loteria, però entenc que és una opció per a la gent que diu doncs jo vull esforçar-me, la venc i tinc ahir la festa paga. I no tanquen la porta a ningú per diners, que això és important. Hem estat historiant un poquet el coronavirus. Què va passar si el coronavirus? Se va parar la festa? Doncs mira, nosaltres ja te dic, som una família i enseguida reaccionarem. Reaccionarem enseguida perquè, clar, a nosaltres no ens pilla en marzo el que és la festa i nosaltres tenim que preparar sempre en maig. Bueno, nosaltres preparem tot l'any, però en maig ja comencem a lo fort. I se maig, claro, la Creu de Mayo no se va muntar, però jo vaig tocar a Vicente i li vaig dir, Vicente, què te pareix si entonces podíem ir això que podies a caminar per ahí? Si vas a passejar pots, o per separat, o no sé què. I jo dic, on comprem la flor, Vicente? Perquè, clar, el concurs havia separat. Jo dic, però Vicente, nosaltres hem fet la creu des del primer dia i no tenim que parar. I Vicente diu, pues che, agarrem flor de bugambilles i que n'hi ha ahí i algo farem. I vàrem, en costeros que teníem en la planta baixa nostra, vàrem fer una creu, res, que després vos ensenyaré la foto, una creu i dos palos als costats, tot ple de bugambilla, dices que anem per ahí. I es quedem un matí a les 5 del matí, el dia de la creu, el dia de la planta de la creu, i es quedem, i entre 4 o 5, en el local dels caus, que estava més prou de la plaça, ahí vàrem fer en mascarilles i la traguérem. I Nazaret amanege ese dia en la Creu de Mayo. I la gent dia, che, en una frase que ficava, mientras el mundo da vuelta, la cruz permanece en pie. Perquè era un moment en què la gent necessitava més que mai una creu, necessitava algo on agarrar-se perquè estava morint molta gent. Doncs estic sent plantar en creu. Sense un duro, sense traure, no, però plantar en creu i ser. I luego la festa sí que varen fer diverses reunions telemàtiques i tal, i decidirem congelar les quotes. No varen cobrar res i varen fer en aquesta festa no se pogué fer res. I en la següent, que tampoc se podia perquè tornava a haver un repunt, no sé què, ens donaren el permís de treure el Cristo la setmana d'antes. No feren llibret, però ho feren tots sentats. Fèrem una orquestra de banda de música tots sentats en la plaça. La banda que ens tocava ens feia un concert i ballant tots, cada un la seva gaire, en la mascarilla. I el Cristo aquest any no farem ofrenda ni farem res, però el Cristo és que la processó. Tots vestits, el Cristo és que en mascarilles. I és que el Cristo en tota la solemnitat, i és que aquest any. Tots en mascarilles, la processó en mascarilles, els clavaris en mascarilles, tots en mascarilles. Però el Cristo és que. I l'any de la pandèmia, que farem la missa en setembre, però no farem processó, el Cristo és que a la porta de la iglesia. El traguerem fins a la porta i torna a entrar. Estigui molt xulo. Ja t'he dit que en els pitjors moments
la festa correspon. Els clavaris responen. I ja t'he dit que bueno, entrevistar-ho a Vicente i un dels palos més forts que la festa, perquè ja ha tingut molts, Vicente m'ha contat moltes coses de la festa, va ser ixe. Va ser quan el cap de la festa desapareix, la festa se sent huérfana, diu, el que ha alçat això, el que la manté, ja no està, què fem? Te quedes ahí com... I hasta ese dia que va morir Vicente, que estàvem de dinar, era el dia de Sant Valentín, la festa tenia un dinar en València. I mos enterem en el dinar. Jo agarré les riendes, jo no vaig dinar res, i vaig a parlar en el retorn. Dic que falta Vicente, ell havia anat a l'hospital, dic què faig? Perquè jo, imagina, jo era vicepresident, però jo necessitava agarrar això. I me diu, Vicente, reúne tota la festa i anem a fer reunió general, el mateix dia de la mort. Diumenge, era un diumenge. Era un diumenge, sí. I fins aquest dia el local s'ompligue de gent. Varen dir la notícia i us necessitamos en el local. I el local s'ompligue tots els clavaris, per donar solució, per veure què fem. Anàrem al Cristo tota la comissió i varen resar allí per ell i fins aquest dia la comissió va entendre que devia de respondre. Perquè jo tenia una por, i la por era que quan falte Vicente la gent respondrà. Una persona que la comissió s'ha fet a una persona, pues oye, la gent me deixa de, prèviament a la elecció, i aquí estamos. ¿Qué hace falta, Vicente? ¿Qué necesitas? I això jo ho recorde com, diré, la gent en vez de tirar-se arrere i fer-se còmodes, que estem en un món molt còmode, que la gent digui, pues si s'ha acabat, s'ha acabat. La gent va dir, que aquí estamos. I aquestes festes, que celebrem el 60 aniversari, la gent correspongué més encara. En vez de borrar-se, la gent s'apunta més. I jo diré, això és digne de valorar. Sí, perquè és dir, si aquest home ha fet això i la gent ha correspongut, és perquè ho va fer bé. Ho va fer bé. Ha deixat una semilla a sembrar bé. I això és una cosa que jo la tinc ahí, de la gent. I jo, la primera elecció, quan van elegir, ho va dir. Va dir, estic content perquè la gent, quan ha hagut un problema, el problema pitjor que ha tingut la festa, allà ha estat. Així que content. En la meva gent. Una altra coseta. Molts col·lectius, moltes associacions i tal, en el tema de la dana també han col·laborat. Sí. Sí, a veure, nosaltres és de veres que Nazaret socialment és un barri que passa qualsevol cosa i pareix que ens afecta tant de ple que ens juntem tots. La Falla Moraira va ficar un puesto, de menjar, que duia menjar, i és de veres que nosaltres no sentíem la necessitat de que nosaltres farem alguna cosa com a tal, sinó unir-se a on podien, perquè els caus, per exemple, replegar menjar, la Falla replegar que a l'última hora tingui que dir prou, ja no més. I entonces nosaltres anàrem a la parròquia, i la parròquia va fer un grup de treball per anar de voluntariat. I és de veres que a nosaltres ens afecta en 13 clavaris. 13 clavaris que són de fora, de Paiporta, entre ells la clavarissa major infantil, la xiqueta. Afectar 13 persones que varen perdre coses. Gràcies a Déu no pergueren vida a ningú, ni familiars així molt de prop, però varen perdre cases i entonces nosaltres diguérem, això és el que tenim, esta gent fa falta, i anàrem. I a banda, nosaltres anem a la parròquia, el que ells ens manaven. La parròquia va ser com un poquet el foco, però així la Falla Moraira va ser molt... Va fer una labor molt social, molt bona, molt bona. Sí. I entonces, com ells ho duien també, era tonteria dividir. Vull dir, ells reaccionaren també que nosaltres diguem, pues, què fa falta? I ficarem el local també a disposició que feia falta. Pues, feia falta esperols per fer menjar, pues esperols. El que feia falta hi estàvem nosaltres. Però com a tal, com a comissió no farem perquè n'hi havia prou de labor que estava fent el poble. Que bé. Sí. És interessant el que dius. Sí, no. I ja t'he dit,
La festa se compon de totes les etats. I això és el que m'agrada. Que la gent no veu... N'hi ha joventut, les dames d'honor tenen entre 18 i 30 anys. Els xiquets, com la meva filla, pues això. La gent entén que això és familiar també. Vull dir, si jo estic, té que estar la meva filla, té que estar la meva dona i està mon pare. I n'hi ha, així per exemple, n'hi ha una família que són 4 generacions. Està la bisabuela, que t'estic parlant, estan els fills, estan els nets i ara estan naixent els xiquets. I això és una cosa que és bonic. Quan tens el Cristo, quan tens una processó, quan tens un passatge i veus totes les famílies, dius... Conseguir algo així. Té arraigo. Conseguir algo així la festa té arraigo. és molt complicat. Sí. I sobretot, és un lujo, això, sí. més que aconseguir, perquè s'ha aconseguit, perquè Vicente ho ha fet tot. Vicente ha sigut una persona que ha treballat molt per la festa, molt. I ha deixat un legat molt bo. Sí. I lo difícil és mantindre. Lo difícil que és la funció que té que fer el president o la directiva és mantindre. Sí, absolutament. Mantindre, perquè si se manté el que n'hi ha, a veure, n'hi ha que anar en el temps, n'hi ha que anar moldejant-lo, perquè les coses canvien, però si se manté el que n'hi ha, que han hagut durant 60 anys, la cosa va bé. I és un reto que jo m'ha marcat. Vull dir, de lo que n'hi ha no n'hi ha que perdre res. Si ve alguna cosa, bé, però no n'hi ha que perdre res. Però això que feu, la feina que feu, m'agrada molt. M'agrada molt perquè s'està donant veu a gent del poble, gent que té molt que contar. I jo, mira, avui li ho estava dient justament a la dona Vicente, que ha vingut al bar, jo treballé de cambrer, i ha vingut al bar i dic, saps, Henry, li dic a la dona president, si algo se m'ha quedat ahir és no haver parlat més. Mira que jo parlava molt, perquè Vicente pareixia que m'avisava. Mira, Vicente, canvieu el nom del local ja, perquè canvieu el compte del banc, lleveu-me, que jo me queda poc. I dic, calla, Vicente, per favor, no em digues aquestes coses. Que jo, Vicente, com si ell sap què anava a passar. I dic, Vicente, jo a vegades no volia ni sentir, quan me feia així, dic, ja estàs en rotllos, no me vinguis en romansos, no me vinguis en romansos. I ell pareixia, canvieu el compte del banc, que si me mull jo, ja s'han mort dos que eren de la directiva, que estaven en el compte. Fiqueu 2 més perquè si no se bloquejarà el compte. I anàrem a ficar 2 més. Me fiqui jo, se fica un altre administrador. I mira, i fins a l'última nit, això va ser un diumenge, pues el divendres 6 me deia, Vicente, tenim que ficar els cordons als estandartes, perquè era nou, havíem anat, ell va fer un projecte i vam fer el projecte. I dic, Vicente, no tingues pressa, que l'acabem d'inaugurar l'any que ve, diu, anem a medir i demà anem corregent a per els això. I me'n recordo que me fiu baixar sopant, i diu, va, afanya't. Això el divendres d'antes de morir ell. Afanya't, i he dit, sopar Vicente, afanya, baixa l'estandarte que tenim que medir. I en una corda d'aixes de banderes, medint aixina, fiu un... Vale, això el dilluns anem a la casa i que m'ho facin ja els cordelets per l'estandarte. Con las botas puestes, hasta el final. I el diumenge, quan vinguem així el dilluns, i va veure jo el fill, dic, pues, i aquest any ja no estava ell i vàrem inaugurar l'estandarte en els cordelets. Hasta última hora. Con las botas puestes. I ja dic, apuntat en el dinar estava. Però aquest diumenge passa el que passa. Aquest diumenge per matí, ell no dona signos de res. Aquest diumenge per matí entra la bactèria, el duien a l'hospital, jo més o menys sabia alguna cosa, però no sabia la gravetat, i quan estàvem en el dinar, diguem, hasta aquí hem arribat. En el dinar de la festa, És que pareixia que estava fet... Mira, saps el que me digué la seva dona una volta? La seva dona me digué, pareix que havien fet això. Pareix que ja havia nascut per ser president del Cristo. Perquè és com un projecte de vida des del 1964 al 2024, era com un projecte de vida. Era com que ell, la seva dona me deia, Vicente, jo crec que ell estava fet per això. I el senyor ha dit, hasta sí. Ha dit, ja has complit tot, has dit una festa, has deixat una persona encarrilar, ho tenia tot tan medit que, de fet, ese enero, nosaltres fem el 60 aniversari, que normal el 60 aniversari no se festeja, perquè un 50, un 75, però un 60
Nosaltres volíem fer-lo per ell, perquè ell era molt... I dic, llega, anem a festejar perquè ell no arriba als 75. Això estava clar, perquè tenia 85 anys. I me'n recordo que me deia, Vicente, en enero vull que el programa de festejos. Dic, Vicente, en enero? Sí, hasta setembre. Diu, en enero. També de veres que teníem un acte molt gran que vàrem fer l'any passat, que era l'encuentro de tots els cristos crucificats. De tots els cristos, que va ser un èxit. Un èxit històric. A banda que és que perfecte tot. Els del Cabanyal se quedaren tot perfecte. I ell ho tenia molt d'amor i tenia molt de... I Vicente, n'hi ha que preparar això, i m'ho deixava tot preparadet i tal. Però en enero vull tot el programa. I en la reunió directiva d'enero, després de Rio, me'n recorde, li va dir, Vicente, així tens el programa. Ja han parlat en festejos i el programa està ahí. I jo crec que ells han anat dient, això està més que embalat. Perquè ell sempre tenia aquesta por de quan jo me'n vaig, perquè, claro, quan tu eres 60 anys president i en la vida pues, tu has tingut molts problemes. Molts problemes. I no veus a ningú que està darrere, que igual sí, que dius, ningú és imprescindible, però igual sí, que igual no. I no veus a ningú que estigui darrere, se te fa un món, perquè dius, jo me'n vaig i què dice? I tot això, tot el que jo he treballat, i jo crec que ell, quan va veure ja una directiva molt compromesa, perquè la directiva ja fa molts anys que està molt compromesa, i ja entenia que ell n'hi havia coses que ell no podia fer. Entonces ell ja entenia que... I entonces Henry, la seva dona, me digui, l'últim any no sé si pot donar un compte, però l'últim any ell no va deixar res. I és de veres. Jo vaig notar que aquest home estava molt deixat. I aquest home no ve res. I després ell vingué, ell va ser això. No volia vindre per veure com reaccionava la festa. Això en les anteriors. I quan va veure que no falta detall, vull dir que les andes estaven muntades, que el programa de festejos, els permisos demanats i que la festa anava sense ell, jo crec que és quan ell digui, hasta així hem arribat. Ell ho diu en l'entrevista, diu, sí, a mi no m'he fet res, ho fan tot. Sí. Ella podia delegar-ho tot i funcionava molt bé. I és de veres que en l'any del 60 aniversari, que va ser el setembre de l'any passat, en l'Encuentro de Cristos, jo el trobia a faltar. Vull dir, tot el que ell havia deixat preparat, en companyia meua, jo tenia que dur-lo a cabo en la festa. I en aquell moment que digui, collons. Collons. De fet, hi ha moltes coses que ell ho has començat però no ho ha acabat. N'hi ha 3 coses que sí, però n'hi ha coses que, per exemple, el tauliller que n'hi ha a la plaça del Cristo, ell ho encomanà. Ell vingué amb nosaltres a veure-ho. I ell sabia que això tenia que ficar-se. I ha tingut pelea molt. I l'inauguraren sense ell. Perquè ell falta en febrer i això ho farem fer en abril. O sigui que va ser ahí 2 mesos que digueren, mira, això. Però bé, les coses tenen que seguir. Clar, home, per supost, sí, home... Tenen que seguir. I és el que jo moltes voltes li he dit a la directiva. Si no seguim, de què ha valgut que això m'hagi treballat? Si això no se pot contar, si això acaba, se tanca la porta i no se pot contar, de què val? Sí. Jo crec que Nazaret vos necessita, vamos, Nazaret. Jo crec que sí. Bueno, nosaltres també necessitem del poble. La veritat que nosaltres del poble necessitem molt perquè no té sentit fer alguna cosa si no té resposta. Sí. Si no té resposta no té sentit. No, per supost. Vull dir, si tu fas una disco mòbil i no ve ningú, per què la fas? Si fos una processó, la processó encara perquè és de fer, però si la gent del poble no acudís, per què la fem?